Bon dia, nens i nenes! Com ha anat la setmana? Espero que estigueu molt i molt bé. Aquí us presento una nova proposta. Espero que us ho passeu molt bé. Per fer psicomotricitat necessitem 2 cubells o 2 galledes, pilotes, mitjons. Us heu de seure en una cadira i moure els objectes d'un cubell a un altre cubell. Si no teniu pilotes, no us preocupeu. Podeu agafar els mitjons i fer boletes. També podeu fer boletes de paper de diari o moure joguines. Posem totes les joguines dins d'un cubell i les hem de moure a l'altre. Però si el que voleu és refrescar-vos i passar-vos-ho molt bé, ompliu els cubells d'aigua i dediqueu a moure les joguines. Ja veureu com us esquitxareu i us hi passareu molt i molt bé. També podrem fer una manualitat amb ampolles, amb gots. És un joc de punteria. Heu d'aconseguir que la pilota torni a dins del got. Hem d'agafar el got, tirar la pilota i tornar-la a posar dintre. Aquí teniu molts enllaços de diferents formes de fer-ho. A veure quines manualitats més maques que us queden. I per últim, de música, us proposo un ball que es diu dansa. Aquí a baix teniu la cançó i com es farà la coreografia. Espero que us ho passeu molt i molt bé i m'envieu moltes fotos i molts vídeos. Un petó molt gran i una forta abraçada. Fins aviat!